que li pugui formular el grup de Convergència i Unió i en el seu nom el senyor Jordi Turull. Sí, gràcies senyor president, moltes gràcies senyor Manyacucua, perdoni, perdoni, senyor Francesc, no home no, disculpi més, és un problema meu si no sóc capaç de llegir-ho bé. No, la primera pregunta, per anar directament al gra, per les diferents informacions que han sortit, vostè va efectuar obres a casa del senyor Millet de la particular i ho va facturar al Palau de la Música Catalana? Perdó, sí senyor. Vostè va elaborar factures falses pel Palau de la Música Catalana? No. Totes les factures, fossin o a nivell de la casa particular o d'això, vostès mai han participat en l'elaboració de factures falses. De l'informe pericial de Deloitte apareix algunes factures no reconegudes de treballs no fets en el Palau de la Música Catalana per part dels administradors o de la direcció d'ara. Totes aquestes factures, Deloitte s'ha posat en contacte amb vostès per contrastar quines són les que corresponen a treballs del Palau, quines són les que corresponen a obres o a finques o immobles particulars dels antics directors del Palau de la Música? No, Deloitte no s'ha posat en contacte amb nosaltres. Nosaltres vam anar als Mossos i ho vam explicar. I després també ho vam explicar al senyor jutge i al fiscal. Però Deloitte no s'ha posat mai en contacte amb vostès? Sí, s'ha posat, però nosaltres havíem entregat tota la documentació als Mossos. Per tant, s'hi ha posat, però vostès ja havien dit que havien derivat tot allà. Doncs jo li haig de fer una pregunta, que és la que en aquest cas ocupa la comissió, si vostè té constància per tota la relació que ha tingut en les obres al Palau o d'altres aspectes que s'hagi utilitzat el Palau de la Música per pagar comissions d'obra pública a partits polítics o fundacions vinculades a partits polítics. Vostè en té constància? Mai. Mai ho hem fet. Ni li consta que s'hagi utilitzat el Palau de la Música per derivar diners o desviar diners a partits polítics o fundacions? Mai, no en sé. Mai. D'acord, doncs, aclarit això, nosaltres no tenim més preguntes, senyor president. Moltes gràcies, senyor Turull.